El president del banc Mare Nostrum, al qual pertany Sa Nostra, ha confirmat que l'entitat sortirà a borsa. Ho ha dit a Palma, on el grup ha celebrat la seva primera convenció de directius. Va a ser un grupo financiero fuerte, un grupo que va a salir a los mercados. Y por esa razón nosotros decimos, como lema de nuestra convención, que seremos un banco para los mercados, pero seremos una caja para las personas. Així, el president de BMN corroborava avui capvespre que l'entitat entrarà al mercat de valors. És una de les opcions que estudiava el grup per complir els requeriments del Banc d'Espanya, si bé fonts de Sa Nostra han especificat que aquesta opció no n'exclou d'altres, com la de recórrer a inversors privats. En total, ha d'aconseguir 637 milions d'euros, els doblers que fan falta a BMN per complir amb les exigències del govern central, que reclama a les caixes elevar fins al 10% el capital disponible de forma immediata. De fet, BMN té manco de 15 dies per presentar a l'executiu el seu full de ruta per recapitalitzar-se. Egea també ha subratllat que, a banda de complir amb els requeriments del Banc d'Espanya, BMN treballa per augmentar la productivitat dels recursos humans i integrar equips i cultures corporatives diferents. I és que BMN és fruit de la unió l'any passat de Sa Nostra, Caja Múrcia, Caja Gran